Bon dia a tothom. Senyora Anna Tarrac, senyora Fina Valls, directors generals, subdirectors, he esmentat la Fina Valls especialment perquè és del nostre departament, no? I és la directora de serveis i per tant sempre m'agrada que estigui aquí entre nosaltres, no? Aquesta jornada que en aquests moments estem retransmetent per video streaming, especialment a Lleida, però també a altres dependències de la Generalitat de Catalunya, porta com a títol Jornada sobre la revisió de la despesa, no? Jo no sóc economista, per tant, em permetran que no em fiqui allà on no em demanen, diguéssim, no? Però sí que he tingut la curiositat aquests dies de llegir el llibre de, no, del conseller Mas-Colell, l'exsecretari general Albert Carreras i el Ivan Planas, no? I la veritat és que parla molt d'això, no? Parla molt de la despesa, dels problemes que es van trobar quan van arribar a la Generalitat de Catalunya el 2010 i el subtítol del llibre ja diu una cosa que és no? L'època de les retallades, la qual cosa, no? És evident que està parlant d'això, per dir-ho així, no? I les causes i les raons per les quals es va, o dit d'una altra manera, per què no es va preveure el que va passar, dit d'una altra manera, no? I això va fer que s'haguessin pres decisions errònies en un moment determinat i que la Generalitat es trobés en un estrès de tresoreria bastant, bastant important, no? Que després cadascú les solucions que es van donar o no a la qüestió, això ja és, diguéssim, d'opinió per a cadascú, no? I en això no hi entro, no? Però sí que és veritat que un dels aspectes fonamentals que sempre es planteja justament és si tu tens una despesa, d'on ve l'ingrés, per dir-ho així, i per tant, perquè si no hi ha ingrés o hi ha una descompensació del balanç, doncs és obvi, vaja, això fins i tot a casa de les persones passa. Per tant, tens un greu problema, no? Per tant, és bo fer jornades d'aquestes característiques que intenten planificar, intenten veure, no?, quin és l'horitzó de futur, en aquest cas és de 2017 a 2020, no? Com es pot planificar la despesa, tot i que hi ha alguns aspectes macroeconòmics que estan una mica lluny de nosaltres mateixos. No? Només els dic, i no és per espantar ningú, no? Que llegeixes qualsevol diari econòmic i tots anuncien una crisi econòmica que no és d'aquest món, no? Que vindrà, vull dir. No que ara hi sigui, sinó que vindrà, no? La qual cosa estaria bé que això no correspon només als tècnics, sinó que correspon als polítics, que aquests planifiquessin d'una forma més clara, no? Quin és l'horitzó que pot arribar a trobar-nos, perquè si no, segurament el llop ens tornarà a enganxar com ja ens va enganxar en el seu dia, no? Per tant, jo crec que jornades d'aquestes característiques estan bé perquè fan reflexionar, perquè poden, diguéssim, posar en comú entre tots aquells que treballen a la mateixa organització, doncs, mecanismes metodològics, no? D'avaluació de la despesa i com aquesta ha de ser, etc, etc. En fi, que com els he dit, no sóc economista i per tant no m'enrotllaré, no, d'una cosa que no sé exactament. Per tant, senyora Anna Tarrac, com diuen en l'acadèmia, no? En aquells moments la paraula és seva. Moltes gràcies, Agustí. Gràcies també per encabir aquesta jornada dins la programació de l'Escola d'Administració Pública i sobretot gràcies a tots vosaltres per assistir-hi. Voldria començar aquesta presentació per recordar quins són els tres grans objectius d'un pressupost públic. Un pressupost públic podem dir que té tres grans objectius. Un és aconseguir la disciplina fiscal, aconseguir, doncs, el control dels grans agregats, control del dèficit, el control del deute
i el control de la despesa agregada, perquè això té una influència molt directa en l'economia i en el benestar dels ciutadans. El segon gran objectiu seria aconseguir l'eficiència assignativa, és a dir, poder prioritzar la despesa de forma que vagi allà on té més impacte, d'acord amb unes prioritats del govern. I el tercer gran objectiu seria l'eficiència i l'efectivitat d'aquesta despesa, és a dir, que es pugui fer de la millor forma possible per aconseguir els objectius i que, a més, tingui l'impacte desitjat. Doncs bé, abans de l'època d'aquesta última crisi econòmica, no?, aquests tres grans objectius havien tingut un èmfasi diferent en els països del nostre entorn. No? Per exemple, en els anys 90 l'èmfasi estava poder més posat en el tema de l'eficiència i efectivitat de la despesa, en tot el que són la pressupostació per resultats, la pressupostació per programes. El que es volia aconseguir, doncs, és el que s'anomena el value for money, no?, de la despesa. Però en els moments en què estem ara, en els moments de la crisi i sobretot en l'època post-crisi, l'objectiu que en aquest moment té més rellevància és l'objectiu de disciplina fiscal. Perquè, com deia l'Agustí, no, ens hem trobat, no, en una situació de les finances públiques, com veurem una mica més tard, doncs que hem arribat a uns increments de la despesa que, quan ha arribat la crisi, doncs, difícilment s'han pogut mantenir aquests nivells de despesa i, per tant, va donar pas al que anomenem ja pel seu nom retallades. Doncs bé, en l'àmbit de la Unió Europea, els diferents països s'han dotat d'instruments per poder aconseguir aquesta disciplina fiscal. Aquests instruments, doncs, són els escenaris pressupostaris a mitjà termini, no treballar només amb el pressupost anual, sinó treballar amb una perspectiva mitjà i en moltes ocasions a llarg termini, a establir sostres de despesa, d'acord amb les regles fiscals, establir uns sostres de despesa que siguin compatibles amb l'estabilitat pressupostària i doncs, també aquestes anomenades regles fiscals de contenció, doncs, de dèficit, de deute i de regla de despesa. La regla de despesa, com també explicarem, doncs, té per objectiu que aquests increments d'ingressos que van molt relacionats amb el cicle econòmic i que d'alguna manera són volàtils, perquè en algun moment poden desaparèixer amb una nova crisi, no es destinin a despesa de caràcter estructural, no? Perquè després, doncs, desapareixen els ingressos i la despesa, doncs, continua. La normativa europea sobre estabilitat, doncs, contempla com a principis bàsics, com a principis pressupostaris bàsics, i també ho recull les nostres normatives pròpies d'estabilitat, doncs, aquest principi d'estabilitat pressupostària, és a dir, de tenir uns pressupostos equilibrats, diguéssim, amb una mitjana d'un cicle econòmic, la sostenibilitat de les finances, que vol dir que puguem fer front als compromisos futurs, que siguem capaços, no?, de poder pagar tot allò que anem comprometent, la plurianualitat com un altre principi, superem el pressupost anual, tot i que legalment continua existint la norma de fer un pressupost anual, però encabim-lo dins uns escenaris pressupostaris i la política de despesa s'ha d'encabir dins aquests escenaris pressupostaris i ser coherent amb aquests principis d'estabilitat i de sostenibilitat, i també, com a principi bàsic, l'eficiència dels recursos públics. Doncs aquests són els principis, no?, que regeixen les finances públiques en els països de la Unió Europea i que dibuixen el marc en el qual s'enquadraran la nostra política pressupostària de la Generalitat. En aquest context, els escenaris pressupostaris de la Generalitat de Catalunya vindran molt condicionats en el futur per l'aplicació d'aquesta regla de despesa. Val? Això vol dir que, encara que sentim notícies, com a mínim les d'ara, les de la crisi anunciada, encara no sabem, però les d'ara sabem que les coses van millor, el producte interior brut torna a créixer a bon ritme, s'han recuperat en molts casos, doncs, el nivell d'ingressos impositius que teníem en el passat, però resulta que això no ho podem traslladar a la despesa en la seva totalitat,
perquè existeixen aquestes regles, doncs, que ja us explicarem amb una mica més de detall, no? Això, doncs, condicionarà, sens dubte, tota la política pressupostària i les decisions sobre política de la despesa, no? Que pugui anar-hi en aquests propers anys. Davant d'això, davant d'aquesta... aquest futur en el que els increments de despesa seran molt minsos, seran petits, afegim-li aquí la rigidesa dels nostres pressupostos. En el moment de començar a pensar en un nou pressupost, ens trobem en que una part molt elevada de la despesa ja està compromesa, en què hem pres decisions en el passat que carreguen sobre els pressupostos futurs. I això fa que la capacitat de maniobra, la discrecionalitat per dedicar-ho a noves prioritats, doncs està molt limitada. Per tant, en aquest context i aquesta realitat, cal que treballem en un doble sentit. En primer lloc, cal que treballem per poder buscar el que en l'argot anomenem espais fiscals, és a dir, cal fer lloc en els nostres pressupostos per poder dedicar-ho a noves prioritats, perquè el govern que vingui no es trobi en què no té capacitat de maniobra per res, perquè els governs anteriors ja han decidit com ha de ser la despesa del futur. Per tant, cal trobar aquests espais per poder fer noves coses i cal millorar l'eficàcia i l'eficiència de les coses que estem fent. Val? Les institucions de la Unió Europea van en aquesta mateixa, línia des de fa temps. Recomanen que es portin a terme processos de revisió de la despesa. Sense anar més lluny, al maig de l'any passat, el Consell de la Unió Europea va fer una recomanació específica per a Espanya en el que l'instava a dur a terme un procés de revisió de la despesa. I el Ministeri d'Hisenda ha encomanat a l'AIREF, a l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, que faci aquest procés de revisió de despesa. També farem un esment de com això ens afecta a la Generalitat. No és un instrument innovador en si mateix. Hi ha països que fa molt de temps que estan fent revisions de la despesa, tant sigui perquè en els anys 90 es van trobar, doncs, amb crisis financeres molt importants, com és el cas de Canadà o de Suècia, i van engegar aquests procediments de revisió de despesa, o com el Regne Unit, que des dels anys finals dels anys 80, doncs, també forma part de la seva cultura organitzativa, doncs, fer aquests processos de revisió de despesa que condicionen els seus escenaris plurianuals de pressupost. Doncs bé, de forma simplificada, molt simplificada, un procés de revisió de la despesa, el que vindria a ser és un procés en el qual s'examina la base pressupostària. Com ja sabeu, tots els pressupostos tendeixen a ser incrementalistes, a vegades decrementalistes, no? També depèn del context econòmic, però la base del pressupost es dona per feta, o sigui, es dona per assumida. I a partir d'aquest pressupost, doncs, incremento el percentatge que pugui incrementar per fer coses noves. Però la nova despesa normalment està sotmesa a un escrutini. És a dir, vols gastar més, m'has de dir d'on trauràs els diners i m'has de dir si aquesta nova despesa, doncs, té més beneficis que costos, no? Aquest procés d'examen de la nova despesa, doncs, és un procés que ja es venia fent. Però la revisió de la base pressupostària, sobre la qual hi ha aquests increments o decrements, és una cosa que no s'ha examinat en profunditat. El procés de revisió de la despesa el que pretenen és això. No, al marge de que puguem proposar noves coses, examinem el que estem fent fins ara. I aquest examen pot ser en un doble sentit. És un examen en termes estratègics, és a dir, allò que fem cal continuar-ho fent. Existeix encara el problema o la necessitat que va motivar aquella despesa. Hi ha altres prioritats que ara superen amb interès aquesta,
Aquesta seria una revisió més estratègica i, insisteixo, ja ho explicarem al llarg de tota la jornada. I una altra revisió més de tipus tàctic o més d'eficiència tècnica, no? Que seria això, que pot ser que sí, que segueixi sent prioritari, ho estem fent de la millor manera possible, tenim marge per fer el mateix amb menor cost, doncs aquesta seria una altra vessant de la revisió de la despesa, no? Actualment la situació de la Generalitat és que si agafem aquest pressupost base de tots els departaments i entitats, si agafem aquest pressupost base i el projectem d'acord amb el seu creixement vegetatiu, quan ens augmenta la despesa perquè augmenten la despesa de personal, perquè augmenten els triennis, perquè augmenten els sexennis, perquè augmenta, això creix d'una manera natural, quan ens incrementen els serveis públics fonamentals, ensenyament o salut, per als temes demogràfics, perquè l'envelliment de la població pot provocar que hi hagi més despesa en salut sense prendre cap decisió política al respecte, sinó perquè tens més demanda i has d'atendre a més gent amb unes patologies més complexes. També ens passa doncs, en l'àmbit educatiu. Si la població en l'edat escolar creix, doncs la despesa creix de forma natural, no? Tot això ens porta a que aquest pressupost de base tingui aquesta tendència creixent sense fer res, sense cap polític decideixi fer noves coses, sense que el Parlament aprovi noves lleis que comportin nova despesa. I això, el que nosaltres observem, i ja comentarem més tard, i això doncs, supera ja les restriccions que puguem tenir aplicant la regla de despesa. És a dir, els creixements futurs no ens permetrien ja assolir aquest creixement vegetatiu, no? Raó de més perquè les revisions de la despesa siguin un instrument que ha vingut per quedar-se, siguin un instrument que haurem d'aplicar en el nostre dia a dia. I per tant, doncs, esdevé doncs, un dels instruments més necessaris i en els que es posarà més èmfasi dins del context de les noves tendències pressupostàries, no? Aquest instrument, la revisió de la despesa, ens ajuda a millorar la priorització de la despesa, que dèiem que és un dels objectius dels pressupostos públics, però també ens ajuda a l'objectiu d'aconseguir aquesta disciplina fiscal, no? Per tant, és un instrument que ens serveix a diversos objectius i també contribueix perquè el seu examen, la revisió d'aquesta despesa, com hem dit, també toca aspectes de millora d'eficiència tècnica i d'eficàcia d'aquesta despesa. Per tant, aquest instrument, no, està contribuint als tres grans objectius del pressupost, no? També som conscients, però, i també ho avisem d'entrada, de que això és un treball tècnic. El que pretén una revisió de la despesa és arribar a una sèrie de recomanacions, d'opcions, de diferents opcions per poder obtenir estalvis, i qui haurà de decidir doncs, seran els polítics amb aquestes opcions que nosaltres els hi posem a sobre la taula. Val? No som tan ingenus com per pensar que una revisió de despesa donarà unes recomanacions que apretarem un botó i s'aplicaran, no? Sinó que aquest ventall d'opcions és el que hem d'oferir, no, als polítics i al govern perquè pugui decidir i pugui prioritzar o reprioritzar la despesa. També un matís a tenir en compte és que aquests pressupostos base no són propietat de ningú. És a dir, que el departament, el que sigui, no és propietari d'aquest pressupost base. Sí que és veritat que una part d'aquests estalvis poden redundar en el mateix departament per poder fer altres coses, no? Però també s'han de poder posar en el conjunt dels estalvis perquè el govern pugui decidir pugui decidir prioritzar entre diferents polítiques, no? Si no, ens quedaríem amb una situació d'estatus quo i d'aquí no es mouria, no? El govern ha de tenir la potestat també per poder canviar prioritats entre les polítiques públiques que consideri, no?
quina és la situació també doncs, a Catalunya. Catalunya conscients no? que aquesta era la línia de treball en els països de la Unió Europea, l'any passat a la llei de pressupostos va afegir una disposició addicional en la que s'introduïa el mandat perquè el Departament d'Economia impulsés en col·laboració amb tots els altres departaments i entitats del sector públic de la Generalitat un procés de revisió de la despesa que hauria de tenir un abast des del 2017 fins al 2020. Era una primera onada de posada en marxa d'un pla de revisió de despesa. A grans trets, què hem fet? I només a grans trets, perquè ho detallarem més endavant, doncs l'any passat vam estar treballant en el desenvolupament d'una metodologia pròpia per a la Generalitat, inspirant-nos doncs, amb l'experiència internacional, però volem crear la nostra metodologia pròpia. I el que vam fer va ser testejar-ho amb un programa pilot, amb un programa pressupostari, per tal de poder corregir aquesta metodologia d'acord doncs, amb l'experiència d'aquest programa pilot. No? En la jornada d'avui, l'Esther Pallarols, subdirectora general d'anàlisi i seguiment de les despeses de la Direcció General de Pressupostos, i en Jordi Baños, cap de l'àrea d'avaluació econòmica de les polítiques públiques, també de la Direcció General de Pressupostos, ens explicaran, partint de l'actual situació de les finances públiques, quins són els objectius específics d'aquest procés de revisió de despesa de la Generalitat, com ha sigut aquest procés de desenvolupar la metodologia i en què consisteix aquesta metodologia nostra i com s'ha aplicat aquesta metodologia en aquest programa pilot. El programa pilot és un programa del Departament de Justícia. Voldríem agrair molt especialment al Departament de Justícia i a tot l'equip que hi ha estat treballant la seva col·laboració, que ha estat imprescindible per poder fer aquest programa pilot i testejar la metodologia i poder veure a la realitat doncs, si s'aguanta no? la metodologia en un cas pràctic. No? Per tant, tot el nostre agraïment a l'equip de treball, com a l'equip de treball de la Direcció de Pressupostos, doncs, que també hi ha estat treballant molt intensament. Aquests processos, també avisem, són molt intensius amb treball, no? Perquè la revisió en profunditat així ho requereix. No? Però pensem no, que els beneficis que se'n treuen sens dubte superen els costos. No? Conèixer realment i examinar en profunditat doncs, aquella despesa que potser es va decidir fa 20 anys i que es continua fent aquella mateixa línia de subvencions i tornar a examinar tot una mica des de zero, doncs, pensem que malgrat els costos amb temps que això comporta i l'esforç, doncs, els beneficis superen aquests costos. No? També volem dir que això no és una operació puntual. No? Encara que tingui aquesta primera onada un calendari establert fins al 2020, no és una operació puntual. Té vocació de quedar-se, té vocació d'integrar-se dins la nostra cultura administrativa. No? Aquest voler sempre estar revisant la despesa per obtenir doncs, aquests espais fiscals. No? Juntament doncs, amb altres instruments com els escenaris pressupostaris o els sostres de despesa o les mateixes regles fiscals, són tots aquests instruments les noves tendències en la pressupostació pública que té la Generalitat i que desplegarà en els propers anys. I el que voldria doncs, és acabar amb una, bueno, amb una imatge, si voleu, no? Ara que estem a la primavera no? i que comencen a sortir les noves fulles en els arbres i que comencen a brotar, no seria possible que brotessin noves fulles si les velles no haguessin caigut. Si l'arbre ha de suportar les fulles velles i les fulles noves, sens dubte no seria sostenible. Moltes gràcies per estar aquí i dono la paraula doncs, als veritables protagonistes no, d'aquesta jornada que us explicaran coses molt interessants.